Aquí tenim una cargola marina, un instrument sonor que els pagesos catalans tenien molt sovint a casa seva. El feien servir per indicar que el pa ja era cuit o pel sometent, i en la Guerra de Successió va servir com instrument de senyal per la unitat militar dels fusellers de muntanya, una de les unitats de l'exèrcit català amb els aliats. L'any 1707, la ciutat de Balaguer havia estat ocupada per les tropes franceses. Els pagesos del Pla de Lleida es van posar d'acord per atacar, de nit sembla ser, a les tropes franceses amb 300 cargoles. Van voltar la ciutat i les van fer sonar totes en moviment com si ataquessin 300 unitats de fusellers. Les tropes franceses van espantar per tanta tropa que els atacava i van abandonar la ciutat amb els cavalls, els canons i totes les provisions. En definitiva, va ser com una mena de timbaler del Bruc, però 100 anys abans. En aquest cas podríem dir que el poder del so, de la música, venç la batalla.